Aqui podes ver como a natureza do caminho por el diputatio e veus se já ha fet danys dels troncs del surro. E o problema quando fe un forat o surro com això és baixen el preu i la qualitat i obri la porta per malalties, patologies que destruyen el surro. I no entenc com el nostre impostos paguen per feines com això. Aquesta gent pot fer la mateixa feina però sense trencar les coses i deixen el bosc en una manera molt més sa. Però la idea d'entre conservació i les pràctiques que sempre hi ha fet era un golfe i nosaltres necessitem tanque amb aquest golfe i se poden conservar aquests boscos per als nostres nens.